Alice Saraot, ens ofereix un recital molt especial. Ja l'ha estrenat a diferents llocs del món, però per primer cop ve al nostre país. És un recital en el que ella interpreta els 24 preludis de Chopin, a més, música del segle XX, Takemitsu, Arvo Pärt, Ligeti, i s'acompanya de les projeccions del videoartista Hakan Demirel. És un recital absolutament diferent, molt personal, on ella ha volgut posar-hi tota la seva experiència artística. Alice Saraot, al Palau de la Música Catalana.